l'ofrena floral amb motiu d'aquesta Diada 2013. Finalitzarà l'acte l'ofrena floral que farà l'Ajuntament de Rubí. Caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Caminem amb decisió, caminem amb la il·lusió de construir un nou estat. Caminem amb esperança, esperança d'esdevenir un sol poble en llibertat. Tant se val d'on vinguem, tant se val la llengua que parlem, ho tenim clar. Volem decidir el nostre futur amb llibertat i caminar junts, caminar plegats, amb fortalesa, amb voluntat. Volem ser lliures, volem votar. Visca Catalunya, bona Diada a tothom! Visca!